Avui al Vallès Educa... Iniciarem el programa apropant-nos fins a l'Institut Antoni Comelles de Granollers per conèixer dos projectes educatius, el GEP i l'Aula Oberta. Al segon reportatge acompanyarem els alumnes de tercer de l'Escola La Sínia de Cerdanyola del Vallès al Museu d'Art del seu municipi per descobrir la figura de Josep de Togores. I tancarem el programa a Terrassa per conèixer el projecte que comparteixen tres escoles bressol de la ciutat amb la Fundació FUPAR. Comencem! Iniciem el programa d'avui apropant-nos a l'Institut Antoni Comelles de Granollers, un centre que des de fa 3 anys té un nou equip directiu i una important renovació de l'equip docent que està donant un nou impuls a l'institut. Avui ens fixarem en dos exemples, el projecte d'aula oberta i l'ensenyament de l'anglès. Nosaltres, des de fa 2 anys, que és quan va començar el projecte de direcció, vam començar a donar moltíssima importància a el que és l'anglès. Llavors vam buscar un projecte que s'adequés una mica a les nostres necessitats i vam començar doncs, amb el projecte GEP. La idea de fons no, és la de pensar que una llengua, lluny de ser una frontera, el que ha de ser és una porta. No? I que a veure, una llengua mai no hauria de ser un impediment per arribar al coneixement o a altres cultures o a les persones. Doncs es posen matèries d'àrees no lingüístiques en llengua anglesa. És a dir, nosaltres, per exemple, impartim 5 matèries en grups del GEP en AICLE, que és la metodologia aquesta que és el contingut amb l'anglès. És a dir, nosaltres fem un terç del temari anual de les matèries de matemàtiques, socials, naturals i plàstica en anglès i el 100% de l'educació física en aquesta llengua. Els punts positius són l'exposició a l'anglès, que és el punt principal, i el segon és ajudar els alumnes a perdre la por a treballar en anglès, a parlar, a produir textos en anglès o produir qualsevol tipus de contingut en anglès. De manera que aquesta porta es va perdent, que jo crec que és una de les principals barreres que tenim gairebé tothom a l'hora d'aprendre idiomes. La plantilla que tenim aquí al centre és una plantilla que té, té un nivell alt d'anglès i tenen tots 12 professors que treballen al grup impulsor tenen la formació AICLE, corresponent per poder donar classes al GEP. Llavors es van donar aquests factors no? I llavors nosaltres, clar, òbviament pensem que l'anglès és molt important, nosaltres l'hem estudiat a les escoles i hem sortit fora, hem fet Erasmus, i hem vist que realment per treballar, no sols a l'ensenyament, sinó a tot arreu, necessitem aquesta eina de comunicació amb el món. Gràcies a la introducció de la metodologia AICLE, l'ensenyament de l'anglès a l'institut ha canviat molt introduint l'aprenentatge a través de projectes. L'Institut s'ha sumat a plataformes com eTwinning o el Mystery Skype, que tenen com a objectiu crear la necessitat d'utilitzar l'anglès facilitant l'aprenentatge. Si pensem que anem a estar de cara al llibre tot el dia, els nens perden la motivació. Els nostres nens estan molt acostumbrats a estar sempre a xarxes socials i molt actius. Llavors, un ensenyament molt passiu tampoc els motiva. Hi ha una activitat aquí que els xifla, que la veritat és que és molt motivadora, i és el Mystery Skype. La idea és que connecten amb un país però no saben amb quin país han connectat. No? I només veure la fisonomia no? dels nanos, no? que estan en la mateixa circumstància que ells, no? els fa ganes d'utilitzar aquesta llengua per conèixer aquests altres estudiants. Jo recordo especialment la primera connexió que vam fer amb la Índia, no? Els nanos necessiten l'anglès. Treball per projectes, que és del que es tracta, és a dir, que diversos especialistes de diverses temàtiques, no? O sigui, d'anglès, de matemàtiques, de ciències, trobin o ajudin els alumnes a desenvolupar els seus projectes. No? I a més, ho fan en anglès, milloren el seu aprenentatge lingüístic. Fins ara, o tradicionalment, no, ensenyàvem els idiomes com una cosa que quedava als llibres, no? I la part oral era la part oral que et feia vergonya parlar-lo, però perquè no hi havia una finalitat. No? Però ara, amb els projectes que teníem, amb l'Erasmus, per exemple, els alumnes necessitaran utilitzar l'anglès. Però si l'anglès ha rebut un impuls molt important amb el nou equip de l'Antoni Comelles, també volem destacar l'Aula Oberta, un projecte dirigit a alumnes de tercer i quart d'ESO amb dificultats per seguir la seva formació acadèmica i que mitjançant una cooperativa avancen en els aprenentatges a través de projectes pràctics.
L'aula oberta funciona durant dos cursos, tercer, equivalents de tercer i quart d'ESO. El curs de tercer es basa en el treball cooperatiu, perquè ara des de l'octubre de l'any passat ens hem constituït com a una cooperativa d'alumnes. I el segon any, que és equivalent a quart, els alumnes participen d'un projecte que és el projecte singular, que consisteix en que els alumnes surten cada dia de la setmana a fer un tastet d'ofici en una empresa petita d'aquí de Granollers. La cooperativa Handwork, en el qual en el seu dia, fa 3 anys, van triar el seu nom i el seu logotip, treballen els alumnes d'una manera cooperativa, produint uns productes els quals ofereixen a la resta de la comunitat educativa, oferint serveis de petits manteniments a dintre de l'institut i també organitzant activitats. Són alumnes que potser tenen una autoestima molt baixa perquè s'han sentit despenjats del sistema educatiu, han estat atesos per diverses mesures d'atenció a la diversitat, però que en l'aula oberta tenen l'oportunitat de recuperar una mica l'autoestima i sentir-se que són protagonistes també del centre i de moltes activitats. Són 16 alumnes i som capaços d'avaluar-los mitjançant l'observació i en el qual utilitzem els índexs d'assistència, puntualitat, respecte. D'altra banda, des de l'any passat, aquesta cooperativa incorpora una moneda social, en el qual nosaltres, per aquestes activitats de producció, remunerem els nostres alumnes i amb aquesta moneda i amb aquests guanys nosaltres avaluem el producte interior brut de la cooperativa. És un índex més avaluatiu d'aquests alumnes, no? L'objectiu del projecte Aula Oberta és aconseguir que els alumnes que no estan motivats davant els aprenentatges no es quedin al marge del sistema educatiu. Una qüestió que inquieta tots els professionals de l'educació i que obliga els docents a buscar recursos per aconseguir que tots els joves es reenganxin per tenir una formació. Aquest pas de 2 anys per la cooperativa, veus que aquests alumnes experimenten un creixement personal important, surten d'aquella baixa autoestima que tenien quan van entrar i els empoderem perquè en el dia de demà desenvolupin les capacitats que han sabut descobrir en el marc de l'aula oberta i de la cooperativa. Sempre s'ha de buscar un recurs i sempre es troba un recurs. Jo crec que ha de ser bàsic això, no podem oblidar mai a ningú. Treballem amb la diversitat, però no sols a l'aula, hi ha diversitat a tot el món. Llavors hem de poder donar recursos a tothom i pensar, i crec que tothom es mereix el temps de dedicar-li, què podem fer amb aquests alumnes. Tots els alumnes tenen dret a l'educació pública i l'important és que creixin amb la cultura de l'esforç i que l'important és que hi hagi una progressió i tots trobin un camí dintre del món, no? I seria un engany acabar donant títols i graduar alumnes sense haver-los exigit en la part al màxim de les seves possibilitats. Ens venen a veure exalumnes que han passat per l'aula oberta i et diuen que estan estudiant un cicle. Fa 15 dies ens va venir a veure un que es havia matriculat a un cicle superior. Això és la millor recompensa que tu tens, no? Que veus que no es van desenganxar i han seguit formant-se i han descobert una capacitat que han desenvolupat i ara han trobat el seu camí formatiu i posterior a incorporar-se a la vida laboral, no? Ens acomiadem dels alumnes i docents de l'Antoni Comelles de Granollers amb la sensació que reforçant aquests canvis de ben segur que ens tornarem a trobar. Fins aviat! Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes, sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes.
A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. Del Vallès Educa tornem a fer sortida escolar i ho fem a Cerdanyola acompanyant els alumnes de tercer de l'escola La Sínia a una visita al Museu d'Art del seu municipi per veure l'exposició Descobrim Togores. Aquesta sortida s'emmarca en un projecte del centre perquè els infants coneguin millor el seu municipi a través dels espais, edificis i personatges rellevants. Nosaltres fem un projecte, fem diversos projectes. El que estem fent ara és un projecte de coneixement de la vila, del poble, de com Cerdanyola ha anat evolucionant. Llavors el que treballem és cada nano, cada grup de nanos, són investigadors d'un tema que ells escullen sobre el poble. I després el que fem és, amb tot el que ells van sabent i amb les sortides que fem, el que fem és posar-ho tot en comú i fer un coneixement ple de totes aquelles coses que a ells els interessa de la seva ciutat. I conèixer doncs, el poble, l'entorn, tota una sèrie de recursos que té Cerdanyola a nivell cultural, artístic, i també a nivell d'habitatges, d'habitants, de, doncs, el govern, l'Ajuntament, o sigui, el projecte que després ells acaben una mica modelant, es tracta de conèixer al poble. I Togores és un pintor nascut a Cerdanyola. Josep de Togores i Llach era un pintor d'un moviment anomenat realisme màgic que va tenir lloc a finals del segle XIX, principis del XX. Ell va néixer a Cerdanyola, va patir una meningitis quan tenia uns 15 anys i aleshores la gent amb dificultats no podia anar a l'escola. Arrel d'aquí, el seu pare va veure que sabia dibuixar bastant bé, li va portar un professor de pintura i va començar a aprendre a pintar. O sigui, la malaltia és el detonant de que ell pinti. Els estudiants descobreixen tots els aspectes de la vida de Josep Togores, des dels seus orígens i la seva època a París, on va rebre la influència de Picasso, fins a la seva tornada a Barcelona. Tot un seguit de coneixements que els alumnes reben d'una forma vivencial. Descobrim Togores consisteix en que venen, fem una petita introducció de descoberta del museu, expliquem doncs, com s'han de comportar i què són les obres d'art, i aleshores el que fem és, a partir d'una maleta amb objectes que havien estat de l'artista i d'altres que tenen relació amb la seva obra, els anem introduint a la seva vida. Bueno, ens han ensenyat, i jo crec que d'una manera bastant didàctica, doncs primer intentar parlar de qui era aquest senyor i la seva vida, la seva biografia amb materials, d'una manera doncs, jo crec molt activa, i després doncs, ve observació, molta observació directa de l'obra, utilitzant una sèrie de vocabulari una mica específic que sobre la pintura en general i en concret d'aquest pintor. Escoles, doncs, està bé que coneguin els artistes que han estat importants aquí a Cerdanyola, que moltes vegades són grans desconeguts. I durant l'època de l'estiuatge a Cerdanyola doncs no només era Josep de Togores, sinó que també teníem l'Ismael Smith, per exemple, i aquesta oferta que fem doncs fa que les escoles doncs coneguin millor els artistes. Arrel de fer aquestes sortides, pensa que nosaltres podem fer un lligam, vale? I dir i recordar coses que hem fet a la sortida. O sigui, les classes ara són més enriquidores. Ells ara visualitzen
I com que hem anat caminant, perquè lo interessant també de totes aquestes sortides és que anem caminant i anem veient coses, clar, això és tan enriquidor que no ho pots treure d'un llibre. Perquè a més tot el que es fa fora de l'escola sol quedar més, no? Tot allò que trenca la rutina queda més. No és el mateix treballar a l'aula que el dia que hem fet la sortida i hem vist, per exemple, els vitralls de les dames o el quadre del borratxo. Són coses que t'ajuden a consolidar més els coneixements. Moltes vegades els nens i nenes desconeixen el seu entorn més proper. Tant el projecte de l'Escola Sínia com l'activitat Descobrim Tugores permeten apropar-se a aquest patrimoni històric i artístic i obrir-lo, no només als infants, sinó també a les seves famílies. L'art és un bon vehicle per conèixer el municipi i, en el cas de Cerdanyola, sobretot doncs, perquè té una, un seguit d'edificis modernistes, el modernisme és molt present a Cerdanyola i sobretot en el cas d'aquest moviment artístic doncs va molt bé per conèixer els indrets concrets de Cerdanyola o els més característics. I Cerdanyola, déu-n'hi-do el patrimoni artístic que té a molts nivells, déu-n'hi-do, algun ha desaparegut, però el que queda val la pena doncs, que els alumnes es sensibilitzin i el valorin, intentin conservar-lo. Perquè igual que el pintor, o músic, o edificis modernistes, doncs jo crec que val la pena que els nanos arribin a estimar-s'ho d'aquesta manera i a conèixer, perquè és el seu poble. I el que més ens agrada de visitar un museu és que ells després el que ens diuen és demà aniré amb la meva família. O sigui que pensem que obrir aquesta porta als infants, no?, de visitar un museu, també és obrir la porta a les famílies. A vegades les famílies, dins d'aquest món que portem de corre-cuita, se'ns oblida de que un museu també és un lloc per compartir amb la família. Tanquem el programa d'avui apropant-nos a Terrassa per conèixer un projecte de col·laboració que duen a terme tres escoles bressol de la ciutat amb la Fundació FUPAR. Un treball conjunt amb dues branques, d'una banda la inclusió de l'Alba a l'escola bressol La Ginesta i de l'altra el treball a l'or que fan a l'escola bressol Vallparadís i a l'escola bressol Coloreines, on avui han explicat un conte als infants. El projecte és una col·laboració entre el que és FUPAR, vale?, i el que és les escoles bressol municipals de Terrassa. En si hi ha com dos projectes, un que és el de FUPAR, que es relaciona més amb els nois i noies de FUPAR que tenen altres capacitats però que es dediquen més a l'hort, i l'altra part d'aquesta col·laboració és aquí amb l'Escola Bressol Municipal Ginesta, que col·labora una noia amb, altres, amb diferents capacitats, que ve aquí a fer com d'auxiliar l'Escola Bressol. Va sorgir amb necessitat d'establir relacions amb la xarxa, amb la ciutat. Llavors el que volíem és que a partir de diferents entitats o escoles es poguessin seguir formant les nostres persones, les que estan treballant o assisteixen a FUPAR. Llavors es va iniciar amb escoles bressol i s'ha anat ampliant amb els anys. Busquem una col·laboració amb FUPAR, que ens aporten unes coses, unes experiències que potser no en tindríem d'una manera més comuna, no més habitual, i enriqueix molt el dia a dia amb els infants. No? El projecte amb l'Escola Ginesta va sorgir fa aproximadament uns 4 anys. Llavors l'Alba venia de l'escola i havia començat a fer un treball d'apropament amb Ginesta, vale? Fent tasques administratives i apropament amb els infants. Llavors ella se sentia molt a gust al contacte amb nens. Vam fer diverses reunions amb la direcció, on el que fèiem era valorar aquell tipus d'activitats que es feia durant el dia a l'escola, quines li podien anar més bé a l'Alba segons les seves capacitats, i llavors adaptar-li més que res un horari. Aquest matí el que he fet doncs, és un conte per nens, el conte del Patufet, que és una activitat doncs, que als nens els agrada i que els nens s'ho passen bé i que els nens hi disfruten. Patim, patam, patum, homes i dones del carrer. Patim, patam, patum, no trepitgem el foc més ple.
Comencem doncs, presentant el que farem, el que farem aquell dia, que normalment és presentar el vegetal que plantarem, o potser les llavors. Les presentem, llavors toquem la terra, perquè tingui una relació més directa, i després ja deixem que escollin qui vol fer i qui no vol fer. No? Amb la metodologia d'aprenentatge servei, els beneficis educatius arriben a les dues parts implicades en el projecte. Les activitats conjuntes ajuden a treballar aspectes tan importants com les emocions dels infants i l'autoestima i confiança dels monitors. Per la part que correspon més als alumnes de les escoles, és que vagin creixent amb els valors de tolerància, acceptació, la diversitat, a més de treball més temàtic de la natura, el tema de l'hort, com cuidar les plantes i, a més, el créixer per i amb les diferències. Nosaltres fem trimestralment la programació i les valoracions del seguiment del projecte i les tres entitats valorem tan positivament aquest projecte que ha tingut la seva continuïtat i és un dels projectes importants de l'escola. Nosaltres trobem moltes avantatges amb aquest projecte. S'ajuda a veure les emocions, no? A treballar emocions també. O sigui, aquest afegitó de la diversitat també ens serveix com nexe amb les emocions que també són diverses i cada infant, cada persona, adult o petit, també les té, no? Pròpies amb les seves pròpies vivències. No? I llavors veríem també una manera de fer diferent. I els beneficis en quant a la Fundació és que els nois, amb un suport natural i dintre de les mateixes escoles, podem seguir treballant temes d'autoestima, d'habilitats socials, de relació amb els nens, les distàncies, els temes de cortesia, el tema d'hàbits d'higiene, tot això de forma natural perquè és el que ens porta a anar a un lloc que no és l'habitual. En el cas, per exemple, de Ginesta, ha sigut un treball que hem fet fa ja uns quants anys d'intentar que aquesta inclusió fos, amb les hores que ella ve, el 100% de formar part de l'equip. És a dir, que ella se sentís que forma part de l'equip, que ella que se sentís contenta, motivada, donar a conèixer les famílies les feines que ella fa, vale? I que sigui una més de nosaltres. I a més, a nivell emocional, venen molt contents, esperen a trobar-se amb els mestres, amb els nens els reconeix, això amb ells els fa sentir-se molt més adults, més protagonisme. És un creixement, en general, molt positiu. Les escoles Bressol assenten els primers aprenentatges en els infants. Gràcies al projecte de col·laboració, es dona l'oportunitat que els nens i nenes visquin la diversitat funcional d'una manera natural i, d'aquesta manera, sembrar una llavor educativa molt positiva. Molts psicòlegs diuen que els primers aprenentatges es fan sobretot a l'etapa de 0 a 3 anys, no? Que és l'etapa que tenim aquí a l'escola Bressol. Tots són petites pinzellades que tu pots fer en aquests infants, vale? Perquè tinguin interiorment experiències ja viscudes que els puguin servir per al seu futur. És una oportunitat per viure la diversitat com un fet natural. És una oportunitat per créixer junts, per viure experiències que al final ningú els hi pot explicar en paraules. Són experiències que s'han de viure. Al final permet viure valors com són l'acceptació, la tolerància, el respecte, i això per nosaltres no té preu. I a més, si en els infants petits els anem ensenyant tot això com una cosa fàcil i normalitzada, tenim molta feina ja feta per quan siguin més grans aquests nanos, no? Que ja ho hagin interioritzat de petits. És hiperenriquidor, tant per ells, els monitors, com per nosaltres, l'escola, perquè ofereix una riquesa, un enriquiment de relacions, de fets diferents, de poder veure coses diferents, de fer diferent. Anar a conèixer el que és la inclusió de nanos amb altres capacitats en un entorn normalitzat, no? En el cas d'aquests nois i noies, doncs no només ells es poden sentir integrats, sinó els infants a les escoles també, no? Perquè també ho viuen, no? Com a persones diferents, però com a persones amb comportaments completament normals, no? I fins i tot, en els nostres casos, també en les famílies. Amb el projecte d'inclusió Oportunitats per a petits i grans, es fa un treball en xarxa que enriqueix l'educació de Terrassa. A més, gràcies a aquesta col·laboració, s'aconsegueix que la feina que realitza la Fundació FUPAR sigui coneguda per les famílies, traspassant els beneficis més enllà de les parets de les escoles Bressol.
És molt important treballar en xarxa, utilitzar els recursos que ens dona la ciutat i buscar sobretot aquelles necessitats que tenen cada una de les entitats que forma la ciutat i en aquí formar i crear projectes on col·laborem totes les parts que siguin importants, perquè el que fem és que la persona es forma a través de la realitat. Jo crec que sí, que tot el que siguin projectes d'acollir, doncs això, la diversitat i projectes, innovacions i col·laboració amb el barri, jo crec que hauria de ser sempre una línia a seguir. Home, jo penso que és molt important, no?, relacionar-se, és molt important doncs, venir aquí i fer l'hora amb els nens, fer coses d'aquestes tan maques, no?, que fem, entre relació amb l'escola, entre relació amb Pupac. Jo trobo que és molt important, això, molt important, molt important. Ens tenen molt a compte, els alumnes a vegades ens trobem pels carrers a fer una altra activitat, venen a saludar els nois, les famílies també s'apropen. L'escola amb això també ha fet un treball molt d'apropament i la veritat és que s'estableixen uns vincles molt, molt macos. Jo estic completament content i orgullós, vull dir que aquest projecte està molt ben fet. Opino. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.